25 anys de Prohireba, 25 anys fent camí. Aquest camí ha estat possible gràcies a la intuïció, a la visió i al compromís de Sant Joan Baptista de la Salle, el nostre fundador, que es va dur a comprometre's amb els més pobres. 25 anys de fent camí perquè alguns dels germans i les aliats de tota la història van optar per llançar més enllà de les seves fronteres geogràfiques i a treballar a països en vies de desenvolupament. 25 anys de camí perquè algú va tenir la intuïció de crear la ONG Prohireba. Tot això ens va dur a un compromís diferent que han estat les arrels de la nostra Fundació Prohireba. Seguim fent camí.